Et dono la benvinguda al 8è capítol de Districtes, la sèrie de Recapturant creada amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Avui ens endinsem en la història dels 7 barris que formen el districte de Sant Andreu, un territori que va néixer com a poble independent, va créixer amb la industrialització i el ferrocarril i que encara avui manté viva una identitat obrera i comunitària dins la ciutat de Barcelona. Som-hi! La primera referència escrita del que avui coneixem com Sant Andreu data de l'any 992, en un document que parla d'un indret anomenat Palomar. No és fins al 1034 quan s'hi afegeix el nom de Sant Andreu, patró de la parròquia, i neix així el topònim complet, Sant Andreu de Palomar. Situat entre el Besòs i Collserola, aquest antic poble tenia un paisatge agrícola, amb terres fèrtils regades pel rec Comtal, una antiga séquia construïda al segle X per portar l'aigua des de Montcada fins a Barcelona. Amb el pas dels segles, hi van aparèixer casals, masies i petits carrers al voltant de l'església. El nucli es va consolidar definitivament a finals del segle XVIII i va mantenir la seva identitat com a municipi independent fins a ser annexionat a Barcelona l'any 1897, en contra de la voluntat dels andreuencs. Sant Andreu es va convertir en un dels grans centres fabrils del Pla de Barcelona amb la Revolució Industrial. El 1854 va arribar-hi la línia de tren de Granollers. Neix així l'estació que més tard va ser batejada com Sant Andreu Comtal, per la seva proximitat al rec Comtal. Durant més de 150 anys va ser un node clau de la xarxa ferroviària de Barcelona. Avui, aquella estació històrica ha donat pas a un nou edifici soterrat, inaugurat al desembre de 2022. L'origen del nom de la Sagrera es remunta a l'edat mitjana, quan aquest indret era un espai sagrat al voltant de la capella de Sant Martí de Provençals. Els pagesos hi guardaven les collites sota protecció eclesiàstica, allunyades de saqueig. Amb la industrialització, el paisatge es va transformar en fàbriques com la Pegaso, la Farinera l'Esperança o la Ivanov. La construcció de la Meridiana i dels grans blocs residencials va canviar per complet la fesomia del barri. Tot i pertànyer històricament a Sant Martí de Provençals, la Sagrera va passar a formar part del districte de Sant Andreu amb la divisió administrativa de 1984. El barri de Congrés i els Indians neix als anys 50. A diferència d'altres projectes, no el va impulsar ni l'administració ni un promotor privat, sinó l'Església, liderada pel bisbe Modrego. Les places del Congrés i del Doctor Modrego van esdevenir el centre del nou polígon, amb escoles i la parròquia de Sant Pius Desè com a eixos vertebradors. Al seu costat s'hi conserva encara el llegat dels indians, catalans que havien fet fortuna a Amèrica i que, arran de la pèrdua de Cuba el 1898, van haver de tornar. Molts van establir-se aquí, construint torres senyorials amb estètica colonial. Navas és el barri més jove del districte de Sant Andreu. Neix entre els antics territoris del Clot i la Sagrera, a banda i banda de l'Avinguda Meridiana. El seu nom prové de l'estació de metro, la qual pren el nom del carrer de les Naves de Tolosa. Avui hi ha obert un debat veïnal per canviar el nom del barri a Torrent de la Guineu, en al·lusió al curs fluvial que travessava la zona. Una part del barri manté la retícula de l'Eixample de Cerdà, però l'altra s'articula al voltant de les populars Cases del Governador, construïdes al 1944 per l'obra sindical de l'Hogar, sobre el solar d'una antiga bòbila. El barri del Bon Pastor té els seus orígens al segle XII, quan el rec Comtal regava aquesta zona i alimentava la petita indústria molinera dels voltants. A partir del segle XX, en aquest entorn es van anar formant diverses barriades que amb el temps acabarien integrant-se en un sol barri. Després de la Guerra Civil, el mossèn Joan Cortina va cohesionar una comunitat marcada per la precarietat i el nom de Bon Pastor, proposat pel bisbe Irurita el 1935, va prendre finalment forma. El 1945, el barri deixava de pertànyer a Santa Coloma i s'annexionava a Barcelona, començant així un nou capítol de la seva història.
Abans de ser el barri que coneixem avui, la Trinitat era un extrem rural aïllat de Sant Andreu de Palomar, conegut com el Coll de Finestrelles. Al segle XV s'hi va construir una petita capella dedicada a la Trinitat, que donaria nom a la zona. Als anys 50 i 60, el paisatge es va transformar amb la construcció de blocs d'habitatges i la presó, ocupant el lloc de les últimes vinyes. Pocs anys després, les noves infraestructures van dividir el territori en dos: la Trinitat Nova, que passaria a formar part de 9 barris, i la Trinitat Vella, que restaria vinculada al districte de Sant Andreu. Acabem el capítol amb aquestes imatges aèries de l'evolució de Baró de Viver, un barri que va néixer l'any 1929, amb 344 habitatges impulsats pel Patronat de l'Habitatge Popular. La Guerra Civil, però, va estroncar el projecte. Algunes cases van quedar buides fins al 1944 i als anys 50 una nova onada migratòria va omplir els blocs acabats d'aixecar. Amb el temps, Baró de Viver va quedar aïllat, fins que als anys 80 es va iniciar la seva transformació amb el Pla Especial de Reforma Integral i nous habitatges. Sant Andreu és un districte que ha sabut transformar-se al ritme dels temps, de masies i camps regats pel rec comtal, a fàbriques i tallers que van marcar generacions, fins als barris diversos que el formen avui. Una història de canvis constants, però també de fidelitat a un esperit veïnal i combatiu que encara avui perdura. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i fins al proper capítol de Districtes.